Per conèixer les noves tendències, els projectes més avançats i les visions de futur en el camp dels nous media, IAB ha organitzat la primera passarel·la mobile, un esdeveniment dirigit als directius del sector de la publicitat i el màrqueting digital. Que tiene como finalidad impulsar las nuevas realidades del entorno digital y acercarlo al mundo publicitario y a los anunciantes. Barcelona es una plataforma de inversión, una plataforma de innovación y avui això ens permetrà doncs descobrir projectes disruptius, innovadors, trencadors a nivell mundial. I ho han fet d'una manera ben original, a través d'una passarel·la on s'hi han mostrat alguns casos més trencadors i emergents del sector de la comunicació digital i que han de conformar els nous models de negoci. Hemos querido escenificar un poco lo que es una pasarela de moda. Entonces hemos querido que el protagonismo lo tengan más todo lo que está alrededor. I és que el sector digital està en constant canvi i evolució. El mobile ja no només representa una empresa tecnològica, sinó que també transforma els serveis. Perquè amb el mobile tenim un aparell síncron, multifunció, que permet redissenyar tots els serveis. Llavors estem en el pas previ a una nova revolució industrial pel que té de redisseny de productes i serveis. Es reinterpreta el que és la nostra feina i la feina de la publicitat. No? Deixa de ser el llançament d'un missatge com per ser algo en col·laboració amb la gent. Durant la passarel·la s'han mostrat projectes com una aplicació per a compartir vehicle, una aplicació per a protegir la imatge dels menors o una plataforma que et permet veure la televisió quan vulguis i des d'on vulguis. Podem alcançar l'èxit en un producte tan rellevant.